Des del passat dimarts, dia 5, les persones interessades ja poden matricular-se als diversos cursos que l'Escola de Formació d'Adults ofereix a la Pobla. Són centenars les persones que cada any gaudeixen de la formació que s'imparteix des dels diferents nivells d'alfabetització i educació bàsica o de secundària, o els diversos nivells per a la formació en valencià o anglès. Volguer animar a tota la població a que vinga a les classes perquè és molt interessant, a més de que aprenen, ixen, i jo crec que molta gent no s'atreveix a vindre perquè té un poc de vergonya, però jo penso que vindre a l'escola no és tindre una vergonya, sinó al contrari, és un honor i que ho sap més, que aprèn, i a banda de que se relacionen, tenen un saber estar, un aprendre a escriure, a llegir, gent que no sap, no és el cas de gent que ja ve a aprendre altres tipus de cursos, com pugui ser el valencià o l'anglès, que aquesta gent ja té una formació, però així se dona tot tipus de nivell. Fins al dia 13 es podran apuntar als cursos al centre social. El passat 5 i 6 de setembre foren els dies per a la matriculació en tots els nivells d'anglès i castellà. El 7, 8, 11 i 12 serà el moment per a matricular-se en graduat d'educació secundària, proves d'accés a la universitat i cicles formatius de grau superior. L'11 i el 12 s'han reservat per a tots els nivells de valencià, alfabetització, neolectors i educació base. I l'últim dia serà el 13 de setembre, que serà dia per a tramitar matrícula a tots els nivells. Enguany, per tal d'inscriure's, s'ha d'agafar etiqueta a aparador de conserxeria del centre social, que es farà servir a l'hora de la matrícula. També és indispensable portar una fotocòpia del DNI. Una de les opcions amb més demanda són els cursos per a qualsevol nivell d'alfabetització, educació bàsica i secundària i accés a la universitat. Comencem en alfabetització, que és gent que no sap llegir i escriure, però encara hi ha avui en dia. Després estan neolectors, si sap llegir i escriure, però hem de reforçar un poquet la lectoescritura i l'escriptura. Després tenim educació bàsica, que és una preparació ja per a l'ESO, ja es dona totes les matèries un poquet. Després tenim GESUN, que és el que la gent coneix com a tercer de l'ESO, en un institut normal. I després tenim GES2, que nosaltres li diem conselleria concretament, i que és el que coneix la gent com a quart de l'ESO. Nosaltres som un centre oficial que donem la titulació. No és com anar a una prova lliure que tu prepares a l'alumnat i ve un dia i s'examinen. No, nosaltres així és com l'institut. Anem a avaluacions, la primera avaluació, van superant-la, la segona, la tercera, i si no passa res, al final tenen el títol, que és la que la gent necessita. Altra de les opcions és matricular-se als diferents cursos per obtenir la qualificació desitjada als nivells de valencià i anglès. Després està tot el de la junta qualificadora, dels nivells de la 1 i la 2, que aquest any s'incorporen nivells nous, el B1, el B2, el C1 i el C2. Per a la prova de la junta qualificadora, és una preparació que venen durant tot el curs i al final s'examinen allí. I també tots els nivells d'anglès, també la 1 i la 2, que també hi ha molta demanda, perquè sabem que avui la gent que estudia una carrera després necessita tindre el B2 per a tindre la titulació. Tenim castellà per a immigrants, que també hi ha una oferta molt bona perquè també tenim aquesta demanda. Una ampla oferta educativa que permetrà a la gent poder formar-se tant en nivells educatius generals com perfeccionar idiomes.